La biblioteca d'aigua freda s'ha convertit per unes hores en un laboratori arqueològic. Després de conèixer els secrets que amaguen els dòlmens, una cinquantena de participants, principalment nens, han pogut practicar una microexcavació. Com si haguéssim trobat dintre del dolmen això, aquest vas, bueno, aquest plat, i el haguéssim portat al laboratori i després l'haurem d'anar excavant. I hem de veure què és el que trobem. El que trobarem són llavors, que són carbonitzades, i després consisteix en que amb tot això pots saber doncs, de què cultivava, no, en aquella època neolítica. Un dels descobriments ha estat que els prehistòrics ja s'alimentaven de cereals i llegums. El taller ha fascinat els més petits. Perquè m'agrada l'arqueologia i vull investigar coses. Perquè mola fer això, desenterrar coses i escoltar què diuen dels dòlmens. Perquè és molt xulo i fan arqueologia i m'agrada saber coses que feien els cromanyons. Hem d'agafar això cremat i deixar-ho en un plat i agafar la sorra i deixar-ho en un pot, com si estiguéssim excavant. Durant la xerrada, petits i grans també han descobert que aigua freda amaga 5 dòlmens i que a l'interior d'alguns s'hi van trobar armes de sílex o recipients de ceràmica que es guarden al Museu Episcopal de Vic.